I miren quin ram més bonic ens ha portat avui Eva al plató. Eva, no sé si és el ram que t'han regalat este dissabte per Sant Valentí. O el teu era més gran encara. Celebrem Sant Donís. Celebrem Sant Donís, celebrem també Sant Valentí. I per què? Per què tenim aquest costum de regalar flors, Eva? A veure, jo crec que ens podem anar molt arrere, ens podem anar a la mitologia grega, si vols. Quin any ens hem de remuntar. I podem parlar del mite de Cloris i Zèfir. Cloris era una nimfa terrestre i Zèfir era el déu del vent de l'oest. La va segrestar i li va donar el poder de florir, i aleshores de la floració, i ella era la deessa de les flors. Després els romans recuperen aquesta figura, la transformen en Flora i li rendien culte per a celebrar la vida, el pas de les estacions i l'amor. I en el 238 abans de Crist apareixen els Jocs Florals. Unes festes una miqueta luxurioses, libidinoses, a l'estil de la Roma que coneguem. I després això es recupera en l'edat mitjana, ja en forma de jocs, de certàmens, concursos de literatura i de forma simbòlica els guanyadors rebien flors. I això en la Renaixença ja es va celebrar en Barcelona i en València. També sabem que en l'edat mitjana a les bodes se portaven flors, però perquè la flaire floral contrarrestara l'olor d'humanitat de reunir-se tots. Ahí era per un altre motiu. En aquella època. No era un present, no era un regal. No, però sí que és veritat que era un ús pràctic que se combinava amb la decoració d'altres festivitats religioses i cerimònies. Per tant, ahir podria començar un poquet aquest costum de portar les flors en moments importants. Hem sigut sempre de regalar flors. Eva, fins i tot a aquestes flors, a aquest detall que tu li dones a una altra persona, tenia un missatge amagat en algunes èpoques, veritat? Sí, veritat. Està el llenguatge de les flors, que es diu floriografia, que conten que naix en èpoques en les quals no podien verbalitzar, dir, demostrar certs sentiments, certes emocions. Aleshores era un codi, tu regalaves un missatge amagat, com tu dius, en una flor. Per exemple, sí que és molt conegut que la rosa o el color roig eren per a l'amor, per a dir que estimaves algú. El groc era d'alegria. El que utilitzem avui en dia, quan volem fer aquest regal de Sant Valentí. Sí, el blanc era puresa, també els crisantems eren per a eternitat, però jo crec que avui dia, tret de la rosa, que és passional, sempre ho sabem, jo crec que avui dia no ho farem tan prim, s'ha quedat com una cosa més anecdòtica. Perquè al teu cap, quina flor o quina planta li regalaries? Ai, al meu cap no sé, però algunes persones es portaria un cactus a la cadira. Algunes. No anem a citar noms, no anem a dir aquí. Quina procedència tenen totes aquestes flors que nosaltres, per exemple, hem pogut regalar este cap de setmana per Sant Valentí? Si pensem en flor tallada, és veritat que ens ve al cap Andalusia, ciutats com Chipiona, Cádiz, però el que molta gent no sap és que la Comunitat Valenciana és la segona productora. La segona? La segona, si unim la flor tallada i la flor ornamental, la planta ornamental. La majoria de flor tallada es produeix en la província d'Alacant. Sí. En el 2022 se produïren prop de 3.000 milers de dotzenes de flors, que això jo hauria que multiplicar, però jo crec que són moltíssimes. Això és una xifra desorbitada. I el que produïm a la Comunitat Valenciana és en un 20% rosa i clavell i l'altre 80% ja és flor variada. Són lliris, violers, crisantems i coses així. Has dit la rosa, i la rosa, que la tenim així, és el regal per excel·lència per a connotar aquest amor, que comentàvem, per llançar aquest missatge a l'altra parella de passió, d'amor. Però sí que és veritat que recordem que n'hi ha roser també silvestre, és a dir, perquè nosaltres a la península Ibèrica, que és molt abundant, i també la Comunitat Valenciana, per exemple, la rosa canina, que és el cos conegut com a gavarró o com escaramujo, també el poden trobar al camp, però és veritat que és diferent de la rosa cultivada. Les roses, aquestes de jardineria, es divideixen en dos grups. Estan els rosers que es diuen antics, són anteriors al 1867, quan es va fer el primer híbrid de té, que era un tipus de roser. Antic. I els que són posteriors es diuen rosers moderns. Això, els que treballen en roses, ho diferencien així. Tenim al món unes 30.000 varietats de roses que van creixent cada any perquè hi ha gent que es dediquen a crear-les. I, de fet, en el Botànic tenim una col·lecció de rosers i estem assessorats per la inventora de roses valenciana, Matilde Ferrer, que ella hibrida i selecciona genèticament per a crear noves varietats de rosa. I en el 2024 vam presentar en el jardí una que li va dedicar, que va inventar i li va dedicar a la també valenciana oncòloga Anna Lluc. Uau, que xula, que és esta que tenim així, que estem veient ara precisament. Una cerimònia molt bonica. Per a quan la rosa Eva Pastor? Mira que li has dedicat tot el jardí botànic com per a no tindre una rosa, Eva. Imagina't. És sostenible este tipus de flor tallada? Pues és una bona pregunta. Jo crec que n'hi ha molts temes ambientals ahí que són dubtosos. N'hi ha grans hivernacles per a mantenir flors en èpoques que no són, n'hi ha viatges de milers de quilòmetres en avió de flors que ens porten. Per tant, si anem a regalar un remei, crec que deguem plantejar-nos si la flor és de temporada i de producció local. És una forma de recolzar els nostres productors, garantir-nos que la flor és fresca i que tinga menys petjada ambiental. I després podem escollir una opció que tenim ara a les botigues molt estesa, que és aquesta flor que porta així, que és la flor preservada. S'ha posat molt de moda, Molt de moda, però és que és una flor que costa un poquet més, però és veritat que és per a sempre, que no tens que fer res en ella més que... Poc manteniment a casa. Torcar-hi la pols, que jo te la porto de casa. Exacte, la pols pràcticament seria l'únic manteniment. Però en aquestes plantes el que fan és canviar
substituir la saba que tenen per glicerina i altres productes i es conserva superbé. També és veritat que de vegades no som nosaltres els que regalem, ens regalen la flor. Per tant, jo dic, si t'han regalat flor, la teua responsabilitat ambiental és que el remei dure tot el possible. Que dure tot el possible, que dure com més millor. Coses bàsiques del remei. Consellers. Si ven un embolcall de plàstic i paper, el llevem. Eixe primer ja el... Col·loquem el remei en un lloc ventilat, però sense corrent d'aire ni llum directa. Posem, evidentment, un gerro que tenim que llevar, que estiga net, amb aigua neta, això és molt fàcil. I aleshores el que hem de fer... Perquè duren eternament, quasi, anem a dir. Quasi. Anem a intentar tallar sempre en tisores de podar per a que no xafen la tija i fer un tall que siga obliqu. És a dir, hem d'intentar que tinguem la major superfície possible d'absorció. Aleshores, si el fas obliqu, sí, tens més tros. I aquest tall, el tema és que l'aigua l'hem de canviar, recordem, l'aigua sempre neta cada 2 dies, i el tall també l'hem de tallar cada 2 o 3 dies, perquè aquesta ferida cicatritza i ja absorbeix menys aigua. Cada 2 o 3 dies? Cada 2 o 3 dies. Tall obliqu i tall. cada 2 o 3 dies. I hauríem llevar de l'aigua també les fulles i la matèria vegetal que cau, perquè encara que potser pot quedar així com bucòlic, és una font d'infecció per fongs i bacteris. I si voleu un altre dia, podem parlar de secar remeis, de fer esqueixos de rosa, li donem ja una trajectòria llarguíssima al nostre remei i ja som el més sostenibles que se pot. D'este format passaríem a este altre format. Ja, bueno, no tan professional, el nostre sec no serà tan professional, però escolta, se poden fer moltes coses en flor seca, molt xules també. Anotem eixa lliçó, eh? Queda pendent. Eva, i mira, una pisteta del poble que busquem avui.